Ai, es devia avorrir. Segur. No, que és broma. Devia trobar a faltar la Marina. I què? Tu no m'expliques res de la teva festa? Realment no va ser gaire divertida. No teníem cap estripes. Ja, però alguna gambarrada devíeu fer, no? No. Per què t'has canviat? A tu què et sembla? No, Mireia, això no. Però per què no? Si ens casem d'aquí res i... Tinc tantes ganes de... Tenim un compromís i no vull trencar-lo. Tantes ganes tens de desfogar-te, jo et faig allò que no... No. És com fer-ho mitges i jo ho vull tot. Estàs segur que tu no? No t'agrado. Què dius? És clar que m'agrades, molt. Llavors per què no vols fer l'amor amb mi? Sí, però ara l'Oriol guanyarà més diners. Sí, bueno, només treballem pels diners, no? Ja. Però si tu et vols dedicar a la casa... Sí, és el que vull. No ho hauria dit mai, eh? No, Ernest, no ho fem més difícil, d'acord? No. I a tu què t'agafa ara? Doncs que n'estic farta. Omples la boca sobre l'amor, el matrimoni, i a la mínima que pots li fots crits a la mama. Que t'agafa fred o què? No, precisament fred, no. Que peligro. Tinc dues sorpreses per vosaltres. Dos tios gatxos! No. La primera és... I et veus superbé. Sí, no? Quan me l'he disposat he pensat, nena, que bona que estàs. Ja tenim la foto prohibida de venir. No la pensis a internet, eh? ¿Conoces el pueblo? No. Es la primera vez que estoy aquí. ¿Tú? También. Primera vez. Voy a tener que echar nafta, ¿eh? En algún momento. ¿Nafta? ¿Qué es nafta? Nafta. ¿Para atrás? ¿Cuántos años os lleváis? Pues siete años, ¿no? Con mi hermana pequeña me llevo 10. ¿Y eres la mayor? ¿Tienes más hermanas? No, soy la mayor. Y bueno, tú eres el mayor, ¿no? Sí. Bueno, al menos un desayuno, una comida, os invito. ¿Te va a quedar todo el mes? No, ¿qué va? No, me quedo unos días y después vuelvo.